Tomasa. Al tren, la vida que et separa. Ningú sap el que et depara. La infidelitat reiterada no es repara. La Tomasa per la fuga es prepara. A primer vagó seus. La tardor, ja entrada, et buida la remor dels batecs. La traïció és una punxa afilada que se't clava. Amb un gest et treus l'anell. Les estacions passen. Reps trucades que ignores i altres es perden atrafegades pel trànsit que et recorre. El ventre trenca la tela i creix. No és miratge d'il·lusions somniades d'altre temps. Creix el ventre tendre que connecta el teu melic amb futur d'incerteses que et pressolen. Bitllet extingit, baixes. Dibuixa al capvespre una tallada de síndria a l'horitzó. El teu ventre, una taronja que creix a l'arbre solitari de la teva existència tocada i capgirada. Tomasa, 9 mesos després, he vist la llum impúdica del teu pubis. Sense pare reconegut, dues bessones, quan tot es trenca, surten tranquil·les. La flaire d'aquest vent de capvespre encén l'amor paternal que guarda com una lloba salvatge els seus tresors. I ara, Deus més transida, quan ja has donat tot el teu suc, els teus pits exprimits cauen, malgrat el teu somriure pels núvols en l'aire.